partit difícil, però contra un rival bastant fort. Sabríem que hem fet molt esforç per arribar fins aquí, però hem lluitat i aconseguint això, donant el màxim cada un dels nostres equips i bàsicament això. Hem començat amb molts nervis, hem pogut marcar aquell gol de penal, però ells han sabut sortir molt bé, han tingut molt bona reacció i han sabut capgirar el marcador i al final de la segona part hem tingut moltes i al final ens ha entrat. Però mira, al final és molt treball, molt sacrifici.